Edgar, que ens explicarà què mengen les tortugues, eh? Que sí, Edgar? A veure, què mengen les tortugues? Aquestes tortugues que tu ens has portat, quines tortugues són? Són tortugues de terra o són tortugues de què? Són com d'aigua, no? Són de riu o d'aigua i les són les que tenim a casa, eh, Edgar? Llavors, què mengen les tortugues? Tu ho saps? Enciam, molt bé. I què més mengen? Gambetes, molt bé. I què més? Com es diu això? Pin? Pinso. Pinso. Eh? O sigui que les tortugues mengen gambetes, mengen enciam i mengen pinso. I aquest conte que has portat, què explica, Edgar? Explica altres coses. Que s'ha de rentar la closca. Ah, que s'ha de rentar la closca. Molt bé. Perquè estigui neta. Molt bé. I què més? A veure. També s'han de prendre alguna cosa? Això què és? S'han de prendre alguna cosa, les tortugues, per estar bones? Sí. Unes pastilles que són vitamines, eh que sí, Edgar? Però aquestes tortugues que ens està explicant l'Edgar no són les tortugues que estan al mar ni les que estan a la terra. Són les tortugues, aquelles petitetes, petitetes que tenim a casa dintre d'un recipient amb aigua, d'acord? Molt bé. I aquest conte tan xulo, d'on l'has tret, Edgar? Què? Te l'ha comprat la mare? I el papa? Ah. Molt bé. Doncs li fem un aplaudiment molt fort a l'Edgar. Molt bé, eh? Molt bé.